Hola, moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut. Cada 5 dies mor una dona a la península assassinada per la seva parella o exparella. Un titular que molts cops trobem llunyà, però que malauradament ahir, sense cap sentit, va assolar Tàrrega com una gelada crua i insensible. I la trista notícia que ens commovia, indignava a tots. L'Alba ens deixa víctima de la violència de gènere. Som aquí totes i tots per expressar la nostra indignació davant el que ha passat i per donar un missatge de condol, suport i ànims a la família de l'Alba i els seus amics. Fa poc més d'un any, la societat targarina manifestava amb sense embuts el nostre rebuig a la violència. De nou, amb un pesar indescriptible però amb més força i contundència, ens retrobem avui aquí per llançar el mateix crit de rebuig total i absolut. Condemnem la violència i fem una crida al respecte i la cohesió social. I fem una crida a fer un pas endavant com a societat i a no girar la cara davant els masclistes i violents. El rebuig social a la violència de gènere és essencial perquè una desgràcia com aquesta no es torni a produir. Gràcies a tots i a totes per haver vingut.